Cargol de bloqueig automàtic amb sistema de tornavís manual d'alimentador automàtic. Àmplia universalitat. Mida petita. Sistema de tornavís portàtil. Apte per a cargols de tipus M2 a M5. Pot generar una producció a gran velocitat. Apte per a la producció en massa. Hi ha disponible un tancament de forats profunds.